Pensem que hi havia 225 persones, dones i femmes e homes, que morigueren aquí, on han començat aquella cerimònia simplement en fazent la lectura d'aquells noms de les nostres aujols, dels nostres martirs. Dins la Caixa de Justícia de l'Occitania, aquell jour és força important, el jour de se remembrar, pensar ce que nous est passat, ce que s'est passat a l'època d'aquella cruzada cruela que nous han fet els francimans i els catòlics, e donc podem pas remembrar ce que se passa, sobretot ara que veiem ce que se passa in Ucraïna, in tot aquell món. Donc aquella bèstia és pas morta, e cal dire, cal cridar al món que nos remembram nosaltres occitans ce que s'est passat aquí. Sabem pla totes que catarisme e occitanisme són causes desparieros. Mas l'Etxapre de Montsegur és un moment dramatic de la nostra història. L'epoch de Montsegur per nosaltres de Liéo, com per força d'autres occitanistes, és vengut el simbol de resistència pes que vol una part la cultura e la llengua nostra. I sen, perquè la llengua se perdo pas. Roc sacrat, gitat com un cap bel lucel, e desempell per l'ombra d'aquests morts el trebat, si has vengut per nosaltres fare de llibertat. Oh, lloc privilegiat, où se nairon les amos. Sent d'un país que vol viure, visco Occitània. Osco! Oh, mon país que tanto citat, can preferà la vino, ja que cançons tan el millor, carem trobar riquesa, sai